Un altre cop hem tingut que fer rectificar l'alcalde Ballesteros d'una decisió mal presa en el seu moment. Com recordeu, el govern de Convergència i Unió va iniciar els temes que tenen a veure amb la videovigilància a la part baixa de la ciutat. Però aquest govern municipal, quan es va canviar d'alcalde, ho va paralitzar i a més va dir que la videovigilància no servia absolutament per res. Com sabeu, la videovigilància serveix perquè determinades zones de la ciutat estiguin més protegides a nivell de seguretat mitjançant l'instal·lació de càmeres al carrer. Bé, doncs allò que era tan dolent fa 2 anys, i que insisteixo, ells van paralitzar del tot, ara fa uns mesos ens van tornar a dir que no, que estava millor i que segurament ho tornarien a tirar endavant a la part baixa. Doncs bé, nosaltres, aprofitant això, vam presentar al passat plenari i hem aconseguit que s'aprovi una moció en el que demana que l'Ajuntament faci un estudi de tota la ciutat, que miri els llocs que són perceptibles de posar-hi càmeres de seguretat i que, per tant, la ciutat de Tarragona pugui tindre els seus espais, diríem, més complexes o més conflictius des del punt de vista de seguretat, càmeres d'aquestes característiques. No us penseu que això és la solució de tot, perquè no ho és. Les càmeres de seguretat són un complement a la feina que tenen que fer les policies, especialment els Mossos d'Esquadra, que voldria recordar que encara no estan desplegats del tot a la nostra ciutat, i la policia local, a la que també li toca una part de feina, però com bé sabeu, l'Ajuntament de Tarragona bàsicament destina els nostres bons professionals de la Guàrdia Urbana a cosins a multes, quan crec, honestament, que els hauria d'estar destinant a altres coses. Però en tot cas, com us deia, hem fet rectificar amb Ballesteros, tirarem endavant la videovigilància, serà gràcies a Convergència i Unió i n'estem molt satisfets.